L'esport, a més de ser un hàbit saludable, és una eina fonamental d'integració i cohesió social. A Catalunya existeix una llarga història lligada a l'associacionisme. I per aquest motiu, alguna de les últimes iniciatives impulsades pel govern espanyol estan fent més difícil practicar esport. I per què? En Víctor juga a l'equip infantil del club de futbol del seu barri. En el seu primer any, els seus pares pagaven 30 euros més el 8% d'IVA. Però amb l'augment d'IVA dels serveis esportius al 21%, ara paguen gairebé 47 euros més a l'any. Paguen més, però el club segueix tenint el mateix pressupost, 36.000 euros, els justos per pagar el lloguer del camp, les fitxes federatives, les equipacions, els desplaçaments, el material i 150 euros al mes per als entrenadors. Són voluntaris, però el club els dona aquests diners per les despeses. Tanmateix, ara la Seguretat Social considera que aquesta compensació ha de cotitzar. Així que, per tal que l'entrenador segueixi rebent 150 euros nets, el club ha de fer-li un contracte, pagar les cotitzacions, l'IRPF i la Seguretat Social. Sense comptar l'assegurança mèdica ni el curs de riscos laborals, tot junt pot pujar fins a 80 euros més al mes. Això, per 12 mesos per 10 entrenadors, significa un augment de les despeses de gairebé 9.600 euros a l'any. Però no només són les despeses, sinó també les gestions. Les nòmines amb la Seguretat Social. Des d'aquest any també han de presentar l'impost de societats i, a més, hauran d'aplicar tot el reglament de la llei contra el blanqueig de capitals. Han començat a tractar el club com una empresa, quan en realitat són una associació sense ànim de lucre que funciona amb voluntaris. La junta directiva no dona l'abast amb tanta paperassa. Per això ha decidit contractar una gestoria per tenir-ho tot en ordre. Paguen 250 euros al mes, és a dir, 3.000 euros a l'any. El pressupost de despeses ha pujat 12.600 euros i no saben com ho pagaran. No volen pujar més les quotes, així que han demanat a les empreses del barri que patrocinin l'equip. Però la crisi és molt dura i la llei de mecenatge no els ofereix cap incentiu. A Itàlia, la llei afavoreix la inversió de les empreses a l'esport, però aquí res de res. I el que agreuja encara més la situació, la llicència única. Un altre canvi a la llei que obliga a tots els esportistes, competeixin o no a nivell estatal, a tenir llicència a les federacions espanyoles. Les federacions catalanes han calculat que hauran de cedir un 30% dels seus recursos a les espanyoles, per uns serveis que en realitat no rebran. Així que temen una pujada de les fitxes federatives. Els pares d'en Víctor n'estan una mica farts. Amb totes les coses que no van bé, només faltava l'esport. Per això s'estan plantejant què faran a les properes eleccions. Fes clic si els recomanes votar un partit que ho faci millor que ara, que vulgui canviar la Constitució o que vulgui que Catalunya sigui un estat d'Europa.